tensió ha tingut lloc entre dues interpretacions musicals clàssiques i m'he pres la total llibertat de tallar amb aquest espai més aviat masculí, diürn i celebrat i entrar en un món misteri que ha creat una il·luminació lunar, érem amb lluna nova, una lluna adequada per entrar dins, diguem-ne, el ventre matern. Allà dintre l'única referència és el teu pols, la teva pròpia llum. He treballat amb un element físic i visual i un element virtual que és la imaginació activa. Addictes al plàstic i sobretot al que representa. Ens volem protegir, ens volem aïllar, ens volem assegurar, volem controlar. Però la separació és una il·lusió. Sobretot ara que tantes coses es destapen i ens toquen i que tantes màscares cauen i que tanta gent marxa. Tot el meu treball ha versat sobre la percepció. L'artista d'alguna manera té aquesta facultat empàtica de percebre camps col·lectius de consciència. La nostra consciència treu recursos de l'energia i fabrica imatges, i aquestes imatges et sostenen i t'alimenten i t'ajuden a travessar el que faci falta. Posa la teva atenció a la respiració i escolta com l'aire es posa en circulació. Imagina que agafes un diapasó i amb ell produeixes un so, una suau vibració. Situa'l a l'espai del cor. Sentiràs una lleu pulsació que s'acopla a la teva respiració. Hi ha una tensió que és molt positiva per recollir-la i reconduir-la. Tant el públic com l'orquestra com el mateix director portaven la mascareta reglamentària, hi ha una imposició, hi havia molta tensió només per el fet de celebrar aquest acte. Per tant, era molt adequat com recollir aquesta energia de tensió i també anar a regirar aquelles parts que neguem i que formen part d'aquest inconscient col·lectiu. Crec que tot artista d'alguna manera és un canal o un mediador, un mèdium. Dius sí quan inspires. Dius no quan expires. Dic sí, dic no. I al mig hi estic jo. He obert un nou cicle de treball des d'aquesta mística activista. Són obres que tenen lloc en l'aquí i en l'ara. Tenen lloc en espais molt concrets, utilitzo espais carregats de memòria, espais vius, utilitzats, institucions, per rellegir-les i renovar el seu significat. Obres en què demano la participació, en què genero un sol cos amb tots els participants. Són temporals, són úniques i són participatives. Proposo al públic una meditació, és a dir, dono una sèrie de claus de com anar dintre mitjançant la respiració, és a dir, com anar enfocant la percepció mitjançant la intenció, perquè l'energia segueix la intenció. Llavors dono unes directrius per visualitzar el teu cos de llum, la teva bombolla, i figurar que tu ets un nadó, ets com recuperar aquella innocència, aquell pols inicial que rebem de la Terra i d'alguna manera unificar o generar una xarxa comú, una pulsació comuna. Aquesta és la intenció de la meditació. Yeah.